Que és que encara no te n'havies adonat, burro? Les germanes d'en Kasuga són tan bufones quan estan empipades. Deixa'm anar! No ve ningú. Quin avorriment. Ja va bé de tant en tant. I la model guanyadora és aquesta! Us ho imagineu? És preciosa! La foto de la Madoka també és molt bonica. El pare d'en Kasuga s'hauria de dedicar a fer més fotos de models. Despullades! Alça aquí, no diguis marranades, tio! Ho sento, que què? Si ho has dit tu? Kasuga maco, quina prefereixes, la de la foto o la de veritat? Gràcies a tots. M'heu ajudat moltíssim. Teniu gana? Us convido a sopar a un restaurant. Visca! Tant treballar m'ha obert la gana. I a mi? Què passa, Hikaru? Què fas que no vas cap al restaurant? És que m'agradaria que parléssim una mica. Esclar. De què vols parlar? Que ha passat res? És que avui estàs una mica estrany amb mi. Què dius? Estrany, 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 estrany! Cada cop que et parlo sembla que estiguis als núvols. Què? No, això no és veritat. Sí que ho és. Que t'agrada algú altre? T'agrada algú més, oi? Doncs esclar que no. Mentida! És veritat, de debò. No passa res, m'ho pots dir, no m'enfadaré. Però si és la veritat, Hikaru. Series capaç de... jurar-m'ho? Què? És que, dona... Doncs esclar que t'ho puc jurar. Que bé! Així tenia raó la Madoka. Què? La Yukawa? Sí, com que últimament estaves molt distant amb mi, li he explicat tot a la Madoka. I ella m'ha dit que... La Madoka... M'ha assegurat que si sempre estava amb tu no passaria res. Així semblarà que sí que hi ha hagut una festa. No calia que et molestessis. S'ha de fer ben fet. Si de tornada passessin per aquí, ens enxamparien. Gràcies. Fa molt bona pinta. Això és el paradís! És boníssim! És tan bo el menjar després de tot un dia de feina! Oi que sí? On dia el teu sí que és espectacular! Calla, burro, si és com el teu. Què és allò d'allà? El què? Ei, que n'has fet alguna? Renoi, company, no trobes que t'han posat molt poc menjar? Què? És veritat. Així la Yukawa. La Yukawa. Has menjat la meva amanida Ai, el que no s'espavila! Ho fa per la Hikaru. A on va tan solet el meu Kasuga? Vaig al lavabo. Per aquí. Hola, ha trucat a casa dels Ayukawa. En aquest moment no hi som. Si vol, deixi gravat el missatge després de sentir el senyal i ja li trucarem així que l'hàgim sentit. Moltes gràcies. D'això, hola, sóc en Kasuga. Bé, és que és el segon cop que truco i volia parlar amb tu d'una cosa. Ja tornaré a trucar més tard.
I la Yukawa. Adéu, bona nit. Hola, mira, et trucava perquè... Em sap greu trucar tantes vegades. Sóc en Kasuga. Jo... Hola, ha trucat a casa dels Ayukawa. En aquest moment no hi som. Si vol, deixi gravat el missatge després de sentir el senyal i ja li trucarem així que l'hàgim sentit. Moltes gràcies. Pip! Ja és la 5a trucada d'aquesta, oi? Entesos. Yukawa. Ja ho he entès. Bufa! Tens tota la raó, Manami. La foto de la Madoka és preciosa. La de la Hikaru també és molt bonica. Sí! Totes dues són fantàstiques! Escolta, Kyosuke, i tu què en penses? Quina de les dues prefereixes? Bé, és que... no era una cosa que pogués decidir fàcilment. Va, decideix-te! Tampoc calia que es posessin així la Kurumi i la Manami. Que esculli entre la Hikaru i la Yukawa? Quin dilema. Sincerament, no puc escollir. Hola, maco, som aquí. Vaja. Bé, és que... de fet... no sé què dir. Vull encisar el teu cor i com si fos un joc per tenir-te a prop llanço conjurs màgics d'amor. L'amor és un déjà vu, sisplau no em facis patir. Vull sentir els teus llavis ardents posar-se sobre els meus.